Hola a tothom, en aquest taller aprendrem a fer un oleat de calèndula o també li podem dir oli macerat de calèndula. El que necessitem són les flors de la calèndula, oli d'ametlles dolces, oli d'oliva verge, alcohol de 96 o de 70 graus, una cullera de fusta i un pot que tanqui hermèticament. Podem utilitzar amb aquest tipus de tanca o bé podem aprofitar el típic pot de llegums, però sempre assegurant que la rosca giri bé i que tapi. Abans de començar a preparar l'oleat, el que hem de fer és netejar molt bé el pot. Amb l'alcohol de 96 o de 70 graus, amb un drapet de cotó sense fibres, amb un drap de paper de cuina, netegem bé per dins i sobretot insistint per la boca, per la vora del pot, perquè és on hi ha més contaminació de bacteris. Un cop aquest pot està net, ja procedirem a fer l'oli de calèndula. La calèndula, aquestes flors, fa com 3 dies que les vaig recol·lectar. Ja veieu els pètals que queden així finets. Esperem 3 dies més o menys abans de macerar-les perquè contenen una miqueta d'aigua. L'aigua i l'oli no són amics i el que ens faria seria que aquest oli s'oxidés, que sortissin bacteris, cosa que no ens interessa gens. Per tant, esperarem uns dies que s'assequin per poder-les macerar. La pinta que fan aquestes floretes fresques és així de bonic. Un cop tenim aquest pot ben net, agafarem les flors de la calèndula i les posarem a dins. Farem una miqueta d'espai. Les anirem posant a dins. Intentem no apretar molt fort, només una miqueta perquè tenen tendència a pujar, però sense fer molta pressió. Les anem posant i deixem com un ditet fins que no arribi fins a dalt de tot. Un cop ho tenim així, abocarem l'oli. En aquest cas és oli d'ametlles dolces, de primera pressió en fred, perquè també el podem trobar refinat. I anem tirant. Tenen tendència a surar una miqueta amb la cullera de fusta, també netejada abans amb alcohol. Apretem una miqueta cap avall. I ara potser des de la càmera no es veu, però l'oli arriba fins aquí. Encara tenim un parell de dits fins que no arribi a dalt. Un cop hem deixat aquest dit d'espai, tancarem el pot. Si aprofitem un pot de llegums, el que farem per assegurar que tanqui hermèticament serà posar-lo del revés. Si en un minut no perd oli per aquí, és que tanca bé. Si perd oli és que la rosca està passada i hauríem de canviar de rosca. Però sí que és una bona manera de reutilitzar els nostres envasos. Cosetes que hem de tenir en compte. Que els pètals de la flor no sobresurtin de l'oli. Si sobresurten estan en contacte amb l'oxigen, la qual cosa fa que es puguin oxidar i puguin crear microorganismes, que es facin malbé i que hem de tirar tot el preparat. En el cas que ens passi alguna cosa, es veuria de seguida com surant sobre l'oli, hi ha com un tipus de fong que semblen una peluceta de color gris, de color blanc. Després el tirem, no l'aprofitem, en fem un de nou. Això passaria en aquest cas, que els pètals de la flor quedin a fora o que la flor hagi estat molt fresca i tingui una miqueta d'aigua. Es diu que l'única planta que la podem macerar un cop recol·lectada és l'hipèric, que és l'herba de Sant Joan, que començarà a florir el mes de juny. I només treballaria amb la part aèria. En el cas de la calèndula, les seves propietats, suposo que tothom la coneix bastant, sobretot a la cura dels bebès, de cures amb gent amb pell molt sensible, molt delicada. Les seves propietats, així, 5 estrelles, és un oli molt regenerador per la pell, pel teixit cutani, problemes com dermatitis, eczema, cicatrius mal curades. És un oli perfecte. A més, és molt purificant, molt calmant. Jo recomano que tothom que tingui accés a aquesta planta pugui fer-se els seus propis preparats a casa i és un oli que un cop comences a utilitzar ja no el deixes estar. En aquest taller hem fet la calèndula, però que sapigueu que podeu fer el mateix procediment amb altres plantes com les flors d'espígol, les fulles de romaní, no sé, qualsevol coseta que us agradi, la farigola. Seria una miqueta el mateix procediment que faríem amb els olis de cuina, aquests típics que porten una mica de guindetes o de pebre. I un cop tenim el preparat fet, el que hem de fer és deixar-lo sol i serena 21 dies. Hi ha persones que ho deixen 40, tot està bé. El que fa la calèndula és, a dins dels seus pètals, té tot el principi actiu de la planta.
En contacte amb l'oli es van desprenent tots aquests principis actius i passen de la planta al nostre oli. Per tant, quan traiem aquestes flors ja les podem llançar. Vale? Un cop ho hem deixat a sol i serena, que per exemple la calèndula, a mi no m'agrada deixar-la ben bé fora de casa pel contrast de temperatura, perquè sento una miqueta que la planta s'estressa. M'agrada deixar-lo com vora la finestra, per exemple la finestra que tinc aquí darrere, i que li toqui molt la llum del sol, vale? La llum del sol, la llum de la lluna. Un cop passen aquests 21 dies, agafarem amb un colador de roba i ho filtrarem. Vale? Els coladors de llum aquests típics de cuina, com tenen el foradet una mica gros, deixarien passar algun tros de planta, cosa que fa que un cop filtrat l'oli doncs se'ns pugui fer malbé. Vale? I després ho filtrarem amb un colador de roba i ho posaríem en un pot de color àmbar, de color blau, de color verd, i sempre que siguin preferiblement de vidre. Vale? El plàstic no el recomano gens. L'abocarem aquí dins, amb un tap també que tanqui bé, el pot també ha d'estar molt net i ens durarà aproximadament un any. Després d'un any, per assegurar, jo recomano llançar-lo i tornar-ne a fer un de nou. Si passa un any i mig, bueno, no passa res, ja es veuria de seguida per dins si hi ha com alguns mucílegs, no? Cosetes fetes malbé que floten, i això també seria perquè hi ha una miqueta de depòsit de la planta. Bé, espero que us hagi agradat molt aquest taller i que m'expliqueu com queden els vostres macerats, siguin de calèndula o siguin d'una altra planta.